anem a començar una nova visita d'esta setmana de la Setmana del Llibre. Bé, a mi m'ha tocat presentar a Xavier Aliaga. I no sé exactament per què m'hauran triat per a presentar-te. Jo suposo que deu ser perquè han descobert que tu jo el coneixia. I que, a més, els teus llibres els hem posat de lectura a l'Institut Serra de Mariola, per a saber el tercer d'ESO, algun dels teus llibres. Suposo que per això m'ho hauran dit. I bé, ara ve el moment comprometedor que toca parlar de Xavier, de l'autor, i dir alguna cosa d'ell. Mira, jo penso que de Xavier Aliaga podríem dir moltes coses. I la majoria serien bones. Ells les obviarem, no les direm, perquè no m'importa, però la majoria jo crec que serien bones. Si comencem per la biografia, que és per on solem començar a parlar, hi ha un detall de la seva biografia que a mi sempre m'ha cridat l'atenció i després, ell si vol que ens l'explique. La seva biografia diu que va néixer a Madrid, però que després es va crear a Xàtiva. No sé si és que van néixer a Madrid per accident, o que passaven per allí, o que ja ho expliques després. Després ho vas arreglar, te vas anar a Xàtiva. I acabat d'escrivint com anaves bé. Bé, Aliaga, a més, és un dels pocs autors que jo conec que es dedica professionalment a escriure. I quan diem que es dedica professionalment a escriure vol dir que viu del que escriu, però del que escriu és de diversos àmbits, no solament de la literatura, sinó sobretot de la premsa, del periodisme i del revistes. Xavier ha treballat de columnista en diversos mitjans de comunicació. Recorda que vas estar treballant molts anys al País, al quadern, el suplement de cultura del País, també va treballar al Levante, també publicava a la Veu del País Valencià, a la ràdio, a la televisió, i fins i tot va fer guions per aquesta sèrie que feien en l'antic Canal 9, que era la d'Autor Indefinits. Ara igual tenim més infants per a una puta o alguna cosa. Ara anem provant que hi ha el del Destarifo. Quin Destarifo? Que hi podria fer. Bé, i actualment Xavier Aliaga es dedica, o viu, del periodisme cultural. Actualment s'ocupa de la secció de cultura, de la revista El Temps. I si no seguim-lo, tant si llegiu la revista El Temps com si llegiu els articles que van apareixent en internet, us parlo un poquet de tot, perquè jo a mi ara em venen al cap els últims articles que t'he llegit, un que ara està molt de moda, ja vas parlar Màxim Huerta o la frivolitat política, ara suposa que n'hauràs fet un altre, no? No va donar temps. Però em plantejaré alguna cosa. I un altre també, que a mi em fa molta gràcia, però el títol també és molt suggeridor, l'auca de l'emperador Nu, o un altre que es deia la propera generació quan el dimoni ja no vestirà de Prada, són del subtit que s'han anat traient. El cas és que a Xavier Aliaga jo el vaig conèixer fa 5 anys, no sé si te'n recordes, quan van coincidir en el sopar de lliurament dels Premis de la Crítica de l'Associació d'Escriptors que es feien a Alacant, que es feien al port d'Alacant, i a Xavier Aliaga li havien donat el premi a la millor novel·la. Bé, el meu nom no seria novel·la web. Sí, era així, no? I vendrà el seu nom. El cas és que en aquell moment Xavier Aliaga ja tenia publicats uns quants llibres, perquè tu ja havies publicat, si no ho dic Rebente, que va ser el Premi Lloseta de Mar, havies publicat també Els neons de Sodoma, el 2008, que va ser el Premi Andròmines, Premi Octubre, Les vides desafinades, que va ser el Premi Joan Martorell, i també el Premi de la Crítica, i aquell any 2013 vas publicar la teva primera i fins que ara publicar novel·la per a joves, també després parlarem, que s'ha convertit en tot un èxit de vendes i de públic. Perquè va, no sé, quantes edicions? Moltes, cinquena, sí, que són molts llibres venuts, i que són molts llibres venuts. I bé, després va continuar publicant i les últimes obres que anava publicant són 2 metres quadrats de Sant Jove, mira, que tinc així, que és una novel·la negra, i després d'aquest llibre, l'últim, que el teniu fora, perquè d'aquest llibre també ens parlarà una miqueta, que són Les 4 vides de l'oncle Antoni. Es diu així? Antoine. Que va ser el premi Ciutat de Tarragona de novel·la.
Bé, podria parlar molt de l'obra de Xavier Aliaga. Sí, però jo vos havia dut un fragmentet d'un comentari que li ha fet un altre escriptor al Collar, que tu ho has sentit més qui és? Silvestre Vilaplana, que fa poc li va presentar el llibre de les 4 vides de l'oncle Antoine, el va presentar a Coll, i va fer una presentació molt bonica, que després l'has publicada per al teu blog, no? I he seleccionat un fragment perquè us feu una idea un poc de quin és l'estil literari de Xavier Aliaga. I diu Silvestre Vilaplana: un dels mèrits d'Aliaga és aconseguir convertir la novel·la en una narració plena de delicadesa, amb un llenguatge acurat i precís, una prosa elegant que sublima l'argument de la narració que ofereix l'estructura d'una novel·la biogràfica, un llenguatge que en ocasions és capaç de vorejar els recursos de la poesia, com la que ens aporta com a justificació de la novel·la i que crec que cal llegir. Però en aquest sentit aporta un element més a la llarga llista de possibles definicions de l'obra. El llibre, en el fons, és una novel·la d'aventures, perquè explica les peripècies d'un personatge que és capaç de sobreviure a moltes dificultats, d'actuar al límit dut per les circumstàncies i que, com tot heroi, sembla vèncer els perills i les adversitats, menys les indeturables del temps. El cas és que Xavier Aliaga és un autor, per un costat, molt prolífic, no? Perquè has publicat molts llibres, ara que diria que ha publicat molts llibres a pesar de la seva joventut, a mi això m'ho dirà, és a més un autor molt actiu a les xarxes socials, perquè té pàgina web, té Facebook, Instagram, i té un blog molt interessant que vos recomano, que es diu Des de la Creueta, publica també molts articles. I és, a més, un dels nostres autors, jo penso que més consolidat, un dels nostres autors que estan en primera línia, que per tant crec que paga la pena anar coneixent i sobretot anar seguint. Perquè el que tenen de bo, ho dic de vegades a classe, el que tenen de bons autors contemporanis és que si estan vius, doncs anar seguint-los. Mentre que els autors que ja han traspassat, que són clàssics, tenen tots els llibres publicats i que no tenen aquest element de sorpresa. Què publicarà altres, no? Podem anar seguint-los. Ara, he fet aquesta novel·la, m'ha agradat, a veure la pròxima com serà. I tenim aquest punt al·licient. Per tant, us convido a llegir l'obra de Xavier Aliaga. La presentació que l'acabé de l'escolteta, perquè ja t'advertís que al senyor Muró tenim un costum, que ell no ho sap, perquè si ho hagueren dit igual no hauries vingut. És que sí, tu deixaré parlar el que vulguis, però després ja preguntes. I així a Muró es confabulem i fem preguntes difícils, amb un pessic d'impertinència. No tinc preparades 4 o 5, però el públic també en té unes quantes preparades. Però tu no estigues nerviós ni no al final. No, te la porta, no m'arrega. Bé, pues deixo ja a la Xavier Aliaga. Bé, després de la presentació tan estupenda, m'he sentit tant, no sé què fas jo així. Deixa passar la història com el dia que la presentació va ser millor que la xerrada. Ens vam passar molt bé, moltes gràcies. Això de Madrid ho puc explicar, però normalment ho explique, però esta vegada ho vaig a dir, perquè ho conté en l'última novel·la i si s'explica el de Madrid. I bé, vinc un poc en sense alè per culpa de Màxim Huerta, no de Maxim, que ha arribat a llegir en algun diari Maxim, la francesa, dic, estos tíos son idiotes. Maxim. Però bé, m'haver agradat vindre més temps i més relaxat, però bueno, vinc un poc en l'aire per culpa d'això. Tenim que un poc quedar d'acord a veure què fem en això, i sort que n'han escollit encara el successor, perquè ja, mira, després vols alguna cosa. Bueno, Francesc Bonet de Pater, nosaltres això crec que coincidem en editorial i això, coincidem en Andana, que és una editorial que considera que és estupenda i en la qual hem agafat molta gràcia de molta gent perquè és una d'aquelles editorials petites, menudetes que fan coses molt interessants, no?
i ajuntat a un grapa de gent jo crec que podem estar contents. Era agrair a l'organització la invitació. M'encanta veure la casa plena en una programació en la que està Manuel Riba, Ray Rodríguez, Manuel Baixauli, Manuel Pérez. Jo vos recomano que no se perdeu la de Manuel Pérez, que a mi és l'autor en menys nom, però és el de casa i a més és un xicot que ha fet unes coses interessantíssimes en matèria de gestió cultural, teatral, etc. I bé, jo volia sí, no a parlar del meu llibre, sinó a parlar de com se construïssin els llibres. I la veritat és que si passarem per així 40.000 escriptors, cadascú explicaria una manera de construir un llibre. Jo vaig tractar de donar una sèrie de pautes sobre coses de com jo crec que s'ha de construir la novel·la i de diferents maneres d'afrontar la novel·la, perquè sí que hi ha coses que poden ser comunes, però evidentment i afortunadament en el procés creatiu apareixen milers de factors que distorsionen, que fan diferents les coses, que fan les novel·les diferents, i això és el que fa que això tinga gràcia. Primer model possible de construcció d'una novel·la, que li direm, que direm una cosa, novel·la tancada. Què vol dir això? Imagineu que un dia se'ns ocorreix una història, comences a madurar-la, és una història que té possibilitats, comences a pensar en com la podries estirar, comences a prendre notes, te fas esquemes, comences a madurar, no comences a escriure encara perquè veus que encara necessita un procés de maduració, vas desenvolupant els personatges perquè això t'ajudarà molt a arribar a la fi que vols explicar. Has de tindre ben tancaet, si no, allò que hi ha al mig, sí, saber d'on partisses i almenys on vols arribar, perquè això t'ajudarà molt a l'hora de construir la novel·la. És molt important tindre almenys una cosa que siga com una espècie de equilibrador en els quals hi hagi cosetes dins, però tu has d'anar pensant. T'ajudarà molt fer un partit d'uns personatges que estiguen el millor definits possibles, perquè després poden evolucionar, poden tenir vida pròpia, però si fas uns personatges interessants en el teu cap, si fas uns esquemes de personatges que tinguin unes característiques potents, la història probablement serà més potent i t'ajudarà a arribar al final o no, o a agafar unes altres derivades, però això t'ajudarà molt. De fet, jo he après molt del món del guió, de l'actual món de... Jo no he fet tot el guió que m'ha agradat, però sí que estic aprenent molt de l'observació i del temps que vaig fer guió i dels materials que llegeixo sobre guió, perquè contenen claus molt interessants. Mireu, quan fan una sèrie d'aquestes grandotes, d'aquestes que fan ara, que són pràcticament pel·lícules de 8 hores o fins i tot de 16 hores o segons les temporades que hi ha, fan una cosa que es diu la Bíblia. La Bíblia és una espècie de plantejament inicial en el qual, abans de fer res, vull dir, és possible que tinguin alguna història de cap, probablement sigui una adaptació, és possible que tinguin algun esquema en el cap, però el primer que fan és definir els personatges. Tenen tantes característiques, fan això, el seu origen és tal, quan van ser orfes, van tenir un... Comencem a definir els personatges. Defineixen molt bé els secundaris i fan un exèrcit el més nodrí possible de secundaris interessants amb els quals després van interactuar. I una vegada tenen això, comencen a construir les trames. Hòstia, és una manera molt interessant de treballar en el sentit de que hi ha autors que diuen ja respirarà la novel·la, ja fluirà. Sí, bé, ja fluirà, d'acord, però si tu partisses d'unes bases sòlides tens aquells personatges, doncs vas fent això. Les trames ja aniran creixent i tu amb això, amb aquests personatges interessants, amb aquests taranats interessants, un poc l'esquema diguem-ne bàsic, tu ja vas caminant, vas construint i vas arribant un poc a l'objectiu final. Per citar-vos una novel·la meva que responga a aquella característica,
segurament Beatles a finals. Teniu allà fora, és la novel·la que hi ha una xicota tocant la guitarra i tal, que crec que va ser la meva primera novel·la mínimament sòlida. Molt pensada, molt treballada, tenia un treball, diguem, de definició de personatges molt gran, encara no sabia moltes coses que sea, però ja tenia algunes intuïcions que m'han servit per a tancar-la. Després el final no era exactament el que jo vaig pensar, però s'assemblava molt i deien que per a començar a escriure i si esquema de novel·la tancada doncs me va ajudar molt per a no desmadrar-me, no fer 500 pàgines que no van a ningú lloc, no era una novel·la curta però tampoc era una novel·la llarga, escriure massa si no té sentit no va a ningú lloc, llavors diguem-ne que aquella construcció metòdica me serví per a arribar a una novel·la que al final jo vaig quedar content, en fi, amb molt de treball per dins, molt de treball per dins, doncs perquè a banda de tot el treball que tens de construcció de personatges, hi ha una cosa que de vegades s'oblida i és que és l'escriptura. L'escriptura ha de ser bona, la prosa ha de ser bona, el treball de les paraules ha de ser bo. No significa que hagi de ser rebuscat ni alambicat, no, ha de ser cadascú té el seu estil, però has de buscar el teu estil i ha de ser una escriptura de qualitat, que estiga ben feta, que tinga frases punyents, que tinga frases contundents. I no se tracta d'això de dedicar 3 pàgines a escriure un arbre, que hi ha gent que ho fa magníficament. Jo no m'estic referint d'això, m'estic referint a una lectura que siga potent, que els diàlegs siguin pertinents, que no hi hagi ninguna frase que responga a la banalitat, sinó que tot tingui algun sentit. Tot això requereix un treball absolutament molt metòdic, de traure, de llevar, de posar, de llevar capítols sencers, de llevar allò que m'interessa, de buscar l'adjectiu adient. Aquest treball, que jo recordo, en Vides a Finals, és un treball que me va portar a un nivell d'exhaustivitat brutal. D'acord? Què més coses poden passar en la novel·la tancada? Doncs, per exemple, que estem fent una novel·la de gènere. A més de l'exemple històrica, a més de la definició dels personatges, de que estigui ben escrita, tindrem que fer un treball de documentació. Fins i tot en una novel·la que no sigui estrictament històrica o de gènere, doncs també tindràs que documentar. Si estàs fent una novel·la de gènere, hi ha procediments policials que hauràs de saber com se fan. Jo, les poquetes vegades, per ser més exactes, una o dos que fer novel·la negra, he evitat fer la novel·la de procediments perquè hi ha un senyor que es diu Andreu Martín, que porta 30 anys fent-la, que té amics de la policia, que se fa cafè en comissaris i tal, i que no pots competir en això. I damunt d'ara s'ha ficat de moda que els Mossos d'Esquadra comencen a fer novel·les. No és broma. I algun policia no pots competir. És que això ja venen de la documentació que t'ha de casa. Ja, però Martí, ahí no pots competir. Els historiadors que fan novel·la històrica, doncs això que tenen per davant, però sempre tindran que fer algun treball de documentació. Els altres que normalment feien novel·la contemporània, després parlaré d'un altre projecte, doncs, has de documentar les coses. Jo l'altre dia me van treure els colors dels xiquets perquè resulta que una segona edició, però tenim el no fer la cinquena. Doncs resulta que ara els xiquets que fa 5 anys no s'adonen en compte, ara s'adonen compte de que he posat a Superman com a heroi de Marvel. Mal. S'enfaden moltíssim. I a més te diuen, és que no tens ni idea com se t'ha ocorrit. Doncs estava escrivint i tal, i els superherois i la massa, no sé què sé. Sabia, en algun moment de la meva vida sabia que Superman no és un heroi de Marvel, però estar escrivint i tal. Bueno, s'han fet diverses versions, s'ha corregit. Doncs espera ara que anem a fer una nova edició i s'està preparant la traducció al castellà, doncs li llevem el Superman de Marvel perquè no me tornen a treure els colors. És molt important que estigui tot ben documentat. En novel·la de ciència-ficció, les novel·les de
ficció, i en l'altre sentit és que no tindre en compte que si hi ha un astronauta que té que eixir, té que passar per un pas d'atmosfera zero, tot aquest tipus de coses científiques que ja se saben i que fan tan bones, per exemple, les novel·les d'Asimov i d'Arthur C. Clarke, sobretot d'Asimov, perquè era un tipus que era científic. Doncs, jo quan així, el que he fet de ciència ficció està així, és un relat que vaig incloure per a que els nanos doncs vaig intentar que les variables espai-temps, una pluja de meteorits que ix i tal, doncs estigueren mínimament. Si també hi ha una referència a Sant Petersburg i al seu ballet, doncs que vaig tindre que documentar perquè ja m'hagués agradat anar a Sant Petersburg i dir-ho millor, però en vides afinades hi havia referències a Londres que ja eren més fàcils, doncs perquè és una ciutat que tinc certa familiaritat. Igual que alguna referència a París o algun altre conte que tinc allà. Però les coses que no tens, doncs n'hi ha que documentar-les. I, bàsicament, per no avorrir-nos molt, és la novel·la canònica tradicional i tal, fem un esquema tancat i ens posem a treballar. En dos aspectes més a tindre en compte que després ampliarem. Que són els conflictes, el motor de la narració és el conflicte, perquè si no no hi ha narració, ja imagineu, doncs vaig a fer dos microcontes perquè veieu la diferència, perquè ja m'imagineu que sabreu per on vaig. Se fan les 9 de la nit, sopa, baixa el fem en el gos, deixa el fem, passeja un poquet al gos pixa, Pep agarra el gos, Pep puja a l'ascensor, Pep mira un poc la tele, Pep s'agita. Ahí està. Pep baixa en el gos i en el fem. Quan està deixant el fem, el gos s'escapa, correguents. Pep se'n va darrere del gos, quan gira la cantonada veu com un tio li pega un tret a un altre. L'assassí se gira, veu a Pep, el reconeix, Pep s'assusta, se'n va correguents, etc. El motor és el conflicte, que és en aquest cas haver vist un assassinat, podria haver sigut que atropellen el gos i Pep mata el conductor. Necessiten conflictes. És dur, però fer literatura sobre alguna cosa que no sigui conflictiu i tal és una altra cosa, és poesia o memorialística, que també pot estar molt bé, però en el cas de la novel·la, que sí que estem, el conflicte és el motor. I dins del conflicte hem de tenir en compte les xips, que és un concepte també agafat un poc del guió. Jo vaig llegir un llibre, que un poc si m'ha ficat mala hòstia perquè era una cosa així com... El guió ha de tindre... Era d'una autora nord-americana. El guió ha de tindre 150 pàgines, que és una hora i mitja. En la pàgina 30 has d'incloure un gir. En la pàgina 60 has d'incloure el segon gir. En la pàgina 80 dic, però està que escrivi polles. Tampoc és qüestió d'això, no? Diu que arreglat, no? Que me va tornar a la gent. Ara, sí que tenia raó en una cosa en el sentit de que cada cert temps la història ha de fer un tom que sorprenga el lector. Justificat. Val? No podem fer el que ens agrada en un moment donat un gir que siga doncs perquè sí. S'han de cuinar, s'han de preparar. Hi ha novel·les que s'esperen al gir pàgines i pàgines, però tenen la capacitat perquè les trames estan bé, perquè els personatges són interessants, per a treure, i a la pàgina 150 te pega un ostre i te quedes uau. Fer això, qui sap fer això és meravellós. Si pots fer-lo aviat, fer un xicot de gir, després fer un gir gran, aquest tipus de coses que enriqueixen la història. A vegades te donen les trames, una cosa que li passa a un... Aquesta estructura de girs, per exemple, la vaig tindre molt present a l'hora de fer vides afinades. I, sobretot, en aquest tipus de novel·les, tindré un final que siga poderós. Has conduït al lector, has acompanyat el lector,
nostres que donava un final poderós. Obert o tancat, això depèn de la història. Jo n'he fet oberts, n'he fet tancats, però això t'ho demana la història. Va, doncs, diguem que això és la manera de construir una novel·la estàndard. Ara, novel·la oberta, anem a dir-li oberta. Els autors, que a més ho diuen, què diuen? Jo partís d'una anècdota i em poso a escriure. Jo, això me tornava boig, quan ho llegia i dic, mai no fa. O sigui, que puta bèstia de que puc agafar una idea i anar escrivint 600 pàgines. Crec que era que no me cabré, que va dir que jo confesso i va ser una novel·la que va anar gestant-se, que confesso que és una autèntica salvatjada, va anar gestant-se d'una idea bàsica que tenia ell, va construir, va anar fent les capes, i això me deixava bocabat. És increïble, que requereix d'un control, d'un domini, d'un saber. Això me deixava molt embolicat, la veritat. Doncs, és una manera de construir, és molt difícil, està fent el mateix que vos he explicat jo, però sobre la marxa. I això... i sense saber on vas. I de vegades sense donar-te temps a acabar de saber on vas. Que és, per exemple, el 2666 de Volant. És meravellós, és brutal, acabes ahí, que dius, però dona igual. O sigui, el llibre és tan potent. Ell anava tan perdut, però sabia on volia anar. No sé, aquesta contradicció de te portava jo on tu no havies estat, que és una de les coses que a mi m'agraden de les novel·les. Ostres, aquesta història, aquesta pel·lícula m'ha dut a un lloc on jo no he estat. Jo així no he estat. És el que hi ha un tipus de lector o espectador que prefereix el contrari. Que siga tot familiar, que li faci retorn, que tingui identificació. Jo vull que me porten a un lloc que no... Vull una pel·li que no he vist. Una novel·la que no he vist. I aquesta gent que és capaç de fer això, a mi me sembla admirable. I jo pensava que no ho faria mai. Després de fer idees afinades, m'ha costat, jo dic, la separar, i començar a preparar un projecte del qual us parlaré ara, que és les 4 idees de l'oncle Antoine, que és la novel·la, l'última novel·la. Doncs vaig a preparar el projecte. És un altre tipus de projecte molt diferent, però sí que requeria això, allò que m'havia donat seguretat de idees desafinades, que la primera novel·la seriosa, diguem-ne, que afrontava. Les altres serien sigut d'humor, no estan així, estan ahí fora. Eren històries més bé, que sí que les havia acotat, sí que havia fet el mateix procediment de pensar la història, pensar els personatges, pensar un final, sobretot en els meus de Sodoma, tenia un final, bàsicament. Era un final que ja havia pensat en aquella de coses que té... Vale? Doncs, anem allà. I jo li vaig donar una temporada de descans. I llavors apareix Ricard Peris i diu, un dia que quedem per a dinar, jo quedava en ell en qualitat de periodista cultural, perquè pensava molt el que estava fent, infantil, era el primer any que havia publicat a Paula Monet, ara fiqueu a Paula Monet en un cercador i flipareu. El primer en treure un llibre il·lustrat de Paula Monet, que era la nana, tenia els drets en català d'Oliver Jeffers, que si tenia un nano sigoteig o neteig, és sensacional, que s'havia publicat a més de dies. Era una editorial, sobretot infantil i de llibre il·lustrat, molt interessant. Doncs un dia queda i me diu, tu me faries una novel·la per a una col·lecció juvenil que vaig obrir? A veure, juvenil, tu has llegit les teves novel·les? Diu, sí. Diu que jo, en fi, a mi me va la marxa, esto, sexo, drogas i rock and roll. Diu, no, però és que vull fer una novel·la juvenil diferent. Hòstia, això té gràcia. Anar a fer una novel·la diferent. Ell estava pensant en un corrent anglosaxó que era el Young Adult Fiction, que significa fer una cosa transversal, que estàs fent una novel·la per a joves, però en realitat estàs fent una novel·la que la pugui llegir una persona de qualsevol. Les mares, els pares, que és una de les claus de l'èxit. Doncs, jo, que havia jurat, que la meva manera de treballar és històries, projectes personals molt madurats a través dels anys, que havia pensat molt en no sé què, quantos i tal.
partint pràcticament des de zero en un temps determinat. Perquè això s'havia de fer en un any, per arribar a la fira del llibre. Estava en un moment, després de les vides afinades, on jo ja havia decidit que intentaria viure de l'escriptura, cosa que era molt complicat, després he tingut que fer molt més periodisme del que m'havia agradat, doncs perquè la literatura és complicada, però hi ha una sèrie de llibres, entre ells Vides afinades i Irina, que responen a un moment de professionalització en el qual em dedique molt de temps a escriure i això. Ara, però, i com fas? Irina? I ara com fas una novel·la llibre? I partís el procés en el qual jo mai m'haver pogut involucrar, que és partir d'una idea inicial, que és, en el cas d'Irina, un jove de batxillerat que comença a escriure, construir a partir d'ahí tot un món. I va ser fascinant. Hi ha un element que no s'havia contat en la novel·la tancada, perquè volia reservar-me ara, que és tot això que vos he dit, que és voluntat d'estil, documentar-se, fer personatges interessants, tot això no serveix absolutament de res si no hi ha un element d'obsessió. Si no hi ha un moment en el que la novel·la se t'apodera de tu de manera radical. Que estàs en la família i no estàs allí. Que estàs en el treball i no estàs allí. Que estàs veient la tele i no estàs veient la tele. Si no tens aquest moment en el qual els personatges te peguen hòsties al peu, en el qual les trames te fan preguntes, la història te fa preguntes. Jo això diguem-ne que ho representa d'una manera més o menys poètica en el meu nom és Irina, quan a Néstor, que és el jove protagonista, comença a escriure, els personatges se li apareixen per la nit i discuteixen entre ells i amb ell, i estan com parlant en el jove escriptor, que era una manera poètica o metafòrica d'explicar això, no? Que estàs allí la mare que va i este personatge per què fa això que fa perquè hi ha un element d'obsessió de lo que estàs fent en el que s'apodera de tu la nota i els personatges comencen a cobrar vida perquè no t'ha donat temps a construir-los del tot, a construir-se i vos puc dir que va ser fascinant, no, el següent. Satisfactòria l'escriptura, no, el següent. És que m'ho vas passar brutal. Va ser una experiència perquè a més no tenia control de la narració. Tot anava fluint de manera orgànica perquè s'havia de construir i fins i tot jo crec que un de les claus de l'èxit de la novel·la és que a partir de la pàgina 70 o 80 ningú podria dir que és una novel·la juvenil. Hi ha un moment en què jo el que vull fer és una novel·la que m'agrada, que és molt important, que me senta còmode i comença a construir una trama que és pràcticament una trama d'espionatge en la que n'hi ha coses dures com maltractaments i tal, i acaba de construir una novel·la que és la que a mi m'haurà agradat i no estic ja pensant en el lector jove, pensant en mi, en el lector en general. I l'estructura, que havia pensat en una estructura complicada, encara se fa més complicada perquè Ricard Peris me diu és que te'n recordes que havíem parlat de que podia acabar d'aquella manera i tu en el manuscrit m'has donat no ho has fet així. Dic, hòstia, tio, és que està molt treballat esto, dic. Jo crec que li falta un poquet. L'editor me va empentar i la farem més complicada. I acaba en una cosa que és una carta que apareix en una solapa, que és una manera de tancar una novel·la super rara, però que té sentit en el conjunt de la narració. I tot això, de manera, no diré que se'l de mata, però en el procés de reflexió mínim, perquè no tenien temps. Des que s'havia de construir. Vaig passar part, que això jo crec que és una de les claus de... O sigui, hi ha dos processos, d'acord? Molta reflexió, molt de treball, no sé què, o una suma de casualitats, que és que va així d'així. De fet, no sempre és així. En 2 metres quadrats, que és una novel·la negra, és també un encàrrec
té un punt també, així no he de definir el personatge, perquè tenia que ser el personatge pel Lluo Yono, que era un personatge que havia aparegut en una novel·la anterior i en un relat anterior, que va aparèixer en una col·lecció de la mateixa editorial. A mi el personatge, que al principi era un personatge que apareixia en novel·les d'humor, adopta un to més negre, més cínic, més... I jo dic, guai, personatge del tinc. Doncs comença a construir la novel·la. Jo a la novel·la estic content, creativament, però no té la marxa de tota. I m'ho vaig passar bé. I el personatge crec que és molt millor novel·la que la primera novel·la en la que apareix. Però no té eixa marxa, no ha aparegut. Has fet el procés, ha aparegut, però no té la xispa. És una novel·la que al lector de novel·la negra li pareix rara i al meu lector li pareix una novel·la negra. I ahí en aquest punt. I bueno, ho he parlat en l'editor, igual haver necessitat un procés més de cocció, bueno, doncs a vegades funciona i a vegades no. D'acord? I ara anem a un procés absolutament diferent, que és ni has preparat una cosa absolutament tancada, ni una cosa ni improvisada, perquè és una... Estes dos són d'encàrrec, són de gènere. Vides afinades, quan la teníem allí, era una novel·la de projecte personal, generalment una altra novel·la de projecte personal, que comença en 2011. O sigui, reflexió tota la que vull viure. Saber cap on vaig, més o menys. Ara, la manera de fer-ho, una tortura xinesa no, el seu. És un procés que no se podeu imaginar. Per què? Perquè ja no estic en el terreny de la ficció. Totes les novel·les que havia fet fins ara eren de ficció. Això és una història familiar. I és una història familiar que tenia diverses opcions. Parteix d'un oncle meu, que era un tipus molt trempat, molt aventurer, que va estar en la lluita antifranquista, que tenia que anar a l'exili, que anava a la legió estrangera, que tenia una idea de que havia anat a la guerra de Vietnam, que feia coses que havia fet estraper-lo, que una de les coses que feia, una de les anècdotes que se contava en la família era ell com era ferroviari, passava documentació de Barcelona, després ho vaig investigar, que hi havia una imprenta, passava documentació de Barcelona a València, i ell, en comptes d'amagar-se de la secreta, se n'anava on estava la secreta, en el seu maletinet, i diu, Pepe, com estàs? ¿Tienes un cigarrito? ¿Cómo está la familia? I se quedava allà en els secretes. I ella sabia quin ser. I el maletinet, en el material clandestí, en les cames. I aquell fumant de nit tranquil·lament, i que tio més simpàtic, que majos és de tio, que majos. És una de les coses que se contava a la família. Una altra era, de família modesta, ferroviària, fem estraper-lo. Fem estraper-lo per a poder sobreviure, ja guanyem els pocs diners, però el tipus se tirava una nòvia que era filla d'un sastre, se feu un fos d'armari de puta mare, se deixa la filla del sastre i no paga un duro. Què feien aquest fons d'armari bo? Se clavaven les festes de l'alta societat. Seduïa les senyoretes de l'alta societat, per a treure informació. Bueno, això... Llegiu el llibre. No, ara en sèrio. Era un tipus... Això era la part mítica. Havia deixat a la família a València, se té que anar a l'exili perquè té una amenaça de denúncia, i en França se va a la legió estrangera en el temps de la guerra del Vietnam, la part francesa de la guerra del Vietnam, per entendre's. El conflicte no comença amb els americans, que ja ho coneixem a través de les pel·lícules, es comença amb l'imperi colonial francès, que ja n'hi ha una cosa que és el Vietcong, però que això es diu el Viet Minh, en el qual els vietnamites del nord ja volen expulsar els francesos. I n'hi ha una guerra molt salvatge en el que hi ha una desfeta brutal de l'exèrcit francès, una batalla que es diu Dien Bien Phu, que és un error d'estratègia brutal dels generals francesos. A mi que aquestes coses m'encantaven tota la vida, des que era xiquet i tal, doncs el tio, per la informació que teníem, havia estat en Dien Bien Phu, havia estat presoner... Hòstia, vaya història.
se'n va a França, té una família francesa, perquè no reunís a la família tal, té dues filles així a Albaida i 4 fills en una dona francesa, que és la líder d'un ex-legionari. I això és el... no estic fent spoiler, perquè això s'explica en les primeres pàgines del llibre, però un poc aquell és el marc general. El projecte se comença en 2011, però en realitat la família, des que jo començo a escriure i a publicar en 2005, comença a preguntar i que no contes la història del tio. I jo, d'una banda, perquè m'imagine que té una complexitat brutal, vaig ajornar-lo, me feia molta mandra. Després n'hi ha un element que és aquella cosa de... Jo vull ser un escriptor modern. Jo no vaig escriure dels anys 50, això què vol dir? Jo vull fer coses modernes, sexo, drogació i rock-and-roll. Jo no vaig a començar a fer novel·les de la postguerra, que hi ha judici que esa tonteria que se te passa quan llegis algunes novel·les com La Sega o de Martí Domínguez o Pa Negre o... El problema no és el tema, no és que hi hagi passat novel·les sobre la guerra civil i tal. El problema és fer-les bones. Deixen els prejudicis, actuaven també, i mon pare no advertia. Morirà la tia Pilar, la tia gran, que diu així, no m'has parlat amb ella i no sabràs la història de tot. I m'advertia, i jo vaig treure una novel·la, i una segona novel·la, i vides afinades, i la novel·la del tio no apareixia, i mon pare moria, i efectivament morir la tia Pilar. En 2011, una vegada acaba tota la catarsi i de desafinades, dic, hòstia, m'he de posar. S'il·lumina, he de contar la història. Era una història que jo sabia que seria complicada de contar. Ja havia 3 vides afinades i tal, però bueno, sorgís el projecte d'Irina, com ja estava professionalitzat, entre cometes, doncs, bueno, ja me posaré, però comença a mirar tot i tal. El cas és que, bueno, te trobes en una història que és molt atractiva, que és pròpia, que una de les raons per les quals no l'afrontes és que no te la veia ningú, és teua. Una novel·la més, ningú, perquè és l'únic escriptor de la família, va contar la història, doncs vas ajornant i tal, però va reflexionar i pegant-li voltes. Paral·lelament a l'escriptura de les altres novel·les, fas viatges a França, fas viatges a l'arxiu del Partit Comunista a Madrid per trobar informació, busques informació de la legió estrangera, tens la santa puta de trobar-te que el màxim especialista de la legió estrangera d'Espanya és un advocat de Sevilla que és un encant de persona, que t'ajuda moltíssim, però tens que parlar en els 3 germans que queden, en mon pare, en la filla que queda, un procés, tens que mirar les contradiccions, tens que esperar, tens que anar a buscar. I quan ja tens tot això, dius, bueno, i ara què fer? Perquè és una història familiar i podies haver fet una novel·la, n'hi ha molts buits que no vas a solucionar mai i podies decidir, vaig a fer una novel·la, m'ho invente el que no m'invente, ho adorne, fas un tio supermític i superguai i supervalent i supertrempat i tal, i fas t'inventes el que no d'això, les coses que t'arriben que pugues comprovar que són anècdotes sensacionals, o pots contar sols una part, ho adornes i tens una novel·leta, la manda. Però, i ja està, això és tot. No. L'opció difícil era anar al fons de la història i fer una mica de periodista i una mica d'investigador i ja que te poses, ja que has fet els viatges, contar la veritat. Ja que en algun moment apareixen les cartes, això és el ser obert, contar la puta veritat de la família. Encara que droga, encara que obliga ferides, perquè ahí tens la història. I no serà una novel·la d'ús, perquè tu també eixiràs, perquè se conta el procés, però hi fas una primera versió i dius, hòstia, això no funciona. I la comença a llegir als amics, per què no funciona això? I en algun moment d'algun dels canvis dius,
trobes una coseta que és un fragment en segona persona que procedia del relat que havia donat lloc a aquesta novel·la. Tu havies començat en primera, però hi havia un fragment en segona persona que, no sé per què, l'havies escrit en segona persona, influït per un llibre, un conte que havies fet i no sé què, llitges i dius, hòstia, això està de puta mare. És que és el que necessita la novel·la. És que és el que li dona distància. És una espècie de segona persona bíblica que és morirà la tia Pilar i no li faràs cas. I aquesta novel·la que tens pendent, que te colpeja el cap, etc., hauràs d'afrontar-la en algun moment. Estic dirigint a mi en segona persona tot el rato, perquè això me permet ficar una de hòsties que no s'ho podeu imaginar. I me permet distanciar-me. I me permet no convertir la novel·la de l'oncle en una autobiografia o en una... no convertir-la en una altra cosa. Ja anem bé. Però continues i tal, continues donant a llegir, te la tornen un parell d'editorials, tenen editorials que també demanen coses, perquè tu ja estàs en la fase en què no has de mendigar massa, sinó que les editorials te demanen coses i quan te la tornen en un llacet dius, hòstia, tornes a revisar, te n'adones que el que has fet, a més del procés de documentació que ha sigut salvatge, en què t'has equivocat, si tens els personatges, ho has documentat, cony, que tenies que fer una novel·la. No havia que era que feia una novel·la, no pots fer un reportatge. Tens que jugar amb els elements de la novel·la, tens que amagar informació, tens que jugar en administrar la informació. La primera versió era pràcticament de la pàgina 30, ja ho havies amollat tot i perquè dic, en aquestes coses que se declaren dentro del cap, dic, vull que el lector conega la informació al mateix temps que jo. Així que jo ahí acabo, i clar, en algun moment els amics que veien que no funcionava no sabien exactament per què, els escriptors, i en algun moment la meva dona me diu, joder, tens que contar una novel·la, tens que utilitzar els procediments de la novel·la. No estàs, és una investigació, has decidit contar la realitat, has decidit fer una cosa que possiblement faça mal, però estàs fent una novel·la, fes una novel·la. Comences a tal, i això al final pren forma i se converteix en una cosa més pareguda a una novel·la, encara que té elements de dietari, té elements de biografia, té elements de reportatge, té elements de... Inclou totes les lectures, moltes de les lectures que he tingut que fer per trobar el tom, o sigui, les lectures que tenen a veure en el procés de la memòria, de com se construeix la memòria, no sols col·lectiva, sinó la memòria familiar, que era el que m'interessava, doncs això també s'explica la relació amb la legió estrangera, s'expliquen les contradiccions de l'oncle, tot això. I al final trobes una construcció que dius, ja, bueno, doncs, entre que això passa 6 anys. Ja ha passat tot això que vos he comentat, dels personatges, no sé què, vull dir, ara no n'hi havia construir personatges perquè estaven construïts, no n'hi havia construir una història perquè estava construïda, però n'hi havia que donar-li forma. I allò que en vides afinades havia sigut un procés complicat, perquè volia donar-li una forma que fos una forma potent, que el lector tinguera premi per la lectura, en les 4 vides es convertís en un procés demoníac, perquè era una cosa complicadíssima. Resum, en realitat, resistir a la pressió familiar i esperar a tenir les eines com a escriptor i un poc l'experiència i el bagatge per a poder afrontar un projecte així, doncs era la decisió encertada. Si haver fet aquesta novel·la en 2008 o 2007, probablement no seria... Jo estic content, doncs perquè cada obra té el seu procés. Mireu que us he parlat de 2 processos estàndards i d'un que no té absolutament res que veure, perquè és com si contares un reportatge llarg. Si li preguntaré a Manuel Baixauli com va construir, per exemple, la
és una planta, no sé si ho va contar, però jo és que cada dia que m'ho conté me torno boig. És que me pareix una novel·la tan increïble, perquè partís d'una cosa que ell passa que és tan potent, i ell és tan bon escriptor. A mi me passa això, i bueno, jo vaig intentar fer una novel·la, però no m'he gràcies en una planta, per desgràcia. Doncs són tal. Cada novel·la és un món, però per resumir. Jo ho resumiria en una bona història, bons personatges, voluntat d'estil, no cometre moltes errades de documentació, si t'inventes coses que estiguen el més ben inventades possibles i tratar, encara que siga mentida, tratar d'intentar fer una cosa que no s'ha fet, que és mentira. Estic segur que en Austràlia hi ha un tipus que va tindre un procés semblant i al final decidí contar la història de veres i li costava molt fer-la i tal, i serà una cosa molt pareguda a l'oncle actual. Però almenys intentar-ho. I perquè jo crec que és la manera que les coses funcionen. I bàsicament és això. Una cosa més, com que cada novel·la és un món, esta té una qüestió que no havia introduït mai, que és l'ús de les fotografies. Això fa Sebald, en les seues novel·les, que introduït les fotografies com un element del text. A mi això m'ha servit per a, jo crec que enriquir la novel·la, perquè al principi pràcticament l'únic que tenia eren les fotografies. I n'hi ha fotografies que per a mi tenen un valor literari absolutament bestial. A veure si trobo un grau. És una altra manera de construir també la narració. Bueno, es una foto en la que es un tío en un tipo. És un tipo que té un aspecte sensacional. Ell està en el seu traje de militar i apareix un tipo que té una pinta de vividor brutal. I jo, que ja sabia que mon tio era un vividor, junt a un altre tio que té una pinta d'aventurer, vividor, haver construït una novel·la, sols en aquesta foto podia haver construït una novel·la. I n'hi ha un moment de la novel·la en què dic haver apagat el que fora per haver estat una sola nit de farra en estos dos en Argèlia, que és on estava. Doncs, 1000 maneres d'afrontar la literatura i tal. Sobretot, al final, tot se resumeix en intentar fer el millor possible. En no fer, tinc una historieta, la conte, està graciosa. Una anècdota per acabar. Hi ha un aspirant d'escriptor que me diu: vull que em mires una novel·la. Què he fet? I dic, vas molt liat, però bueno, per ser tu. És una novel·leta. Una novel·leta. Si tu mateix li dius novel·leta, no me la passes. Dic, t'has esforçat, amor, perquè siga lo millor, la millor novel·la. És que no sé què, no sé quantos i tal. Doncs no me la passes. Mira-te-la i quan te parega una novel·la, tornem a parlar. Me va tornar a passar quan això ja tenia pinta de novel·la i me diu, quanta raó tenies? Això, amb mínim d'autoestima i... Perquè, bueno, per fer una novel·la que se publique i vengues centres centrals i facis una presentació en el poble, pues dir, això ja tenim molt. Necessitem gent que tinga ganes de... No sé si tindré la sort de tenir un altre Jaume Cabre que siga valencià, però algú d'ha d'intentar. Perquè si no, mal negoci, no francès. I en fi, bueno, això és el que volia comentar-vos i algun extra més, i m'havien dit que eren molt preguntons i molt... A mi pego-me canya, que jo me vengo a arribar, si no m'avorrisc un poquet, i és igual, si me donen canya és el millor. Preguntes?
sentit m'ha vingut al cap un refrany valencià que diu, cada casa és un món, cada persona un misteri. Això aplicat a la novel·la podríem dir, cada novel·la és un món i cada lector també un misteri, no? Perquè cadascú entén la novel·la d'una manera distinta. Va, faig la primera pregunta, vosaltres, les 6 preguntes difícils que hem preparat abans que vingui ell. Feu-les dissimuladament. Esa novela familiar que... Sí. Quina és, per favor? És esta. Sí, esto es Montiel. Un tío guapot, no es per res, va contemplar. No sé si se'n recorda Douglas Fairbanks. Que a més tenia una bequeta ahí. I era nanet com jo, però segur que era... Era tremendo. I bueno, ahí hi ha una cosa que vos conté de la novel·la. Mireu per favor el fitxa que n'hi ha al seu costat. Passeu. Tu veus els dos, tu saps el que saps del tio, i és que no feia falta ni viatjar a França ni buscar l'expedient, és que sobre eixa foto te montes una novel·la que flipes. Que era un tipo, és un tipo que se nota que és de classe alta, que no és de classe treballadora com un tio, que té unes ulleres d'intel·lectual tipus Trotsky i tal, que té una pose de casa. És que te'ls imagines xucs i dius... Això me referia, no? I per això, Ferran Torrent, és que tenies que haver fet 3 novel·les, una trilogia. La part francesa del llibre és duríssima. Que és una de les coses que tenen. Una altra de les coses que t'adones escrivint és que la part mítica que tu pensaves que era la part... No. I és quan t'adones que les protagonistes de la novel·la són les dues dones de tot. Per això, si fos un club de lectura i apareix llegir la novel·la, ho comentaríem, però no puc fer spoilers. Però... Para que enteneu, això forma part també del procés d'aprenentatge de... Si no fas novel·les en les quals aprengues alguna cosa, és que no val la pena. Val? Digue'm. Quan tu has estat pensant molt sobre aquesta novel·la, penses que en realitat tampoc s'hagués de fer una biografia a la família o un relat per a tu, però el fet d'incloure aquest reportatge gràfic o periodístic, no? El fet d'incloure diversos gèneres com el dietari o l'epistolar, això te s'ha ocorrit abans o mentre anaves trobant tot el material? No, mentre s'anava trobant tot el material. Ahir el rotllo és quan tu vas avançant i t'adones que la història és molt més dura que tu penses, que va ser molt més dura per a la família que tu te penses i que vas a obrir ferides. Chirves, quan fa la bona letra, ara teniu ja la versió en valencià que fa una lletra, Chirves fa una novel·la conscient, més novel·lada, jo crec que està més literaturitzada, però fa una novel·la conscient de que té patit un efecte devastador en la família salvatge. Genera un conflicte que no se resoldria mai. Chirves morir sense que els Gilberts, perquè ahir li canvia el nom i això se resolga. I tu, que venies d'investigar l'obra de Chirves i tal, dius hòstia, així n'hi ha mandanca. I, bueno, doncs s'ha pogut tancar i jo crec que ha obert ferides, però tancat unes altres i ha sigut una cosa catàrquica en la família, perquè ha hagut una... La presentació del Baida va ser una cosa tots en la pell de gallina i la Doltinyé, que es viu una altra part de la família en plors i en retrets i en
els descendents, que són quasi tots xiques, les descendentes els haurà agradat més participar del procés. Però clar, és una novel·la que té una veu supervivent, per dir-ho així, o 3 o 4 veus supervivents, que són les que han estat en contacte amb la història i són les que tenen veu. Els descendents que no han viscut directament en la història, doncs, els haguera agradat entrar en el procés, però bueno, al moment és que... I sabia que seria una cosa traumàtica. Però és el que m'ha de dir. Avui teniu penjat un vídeo de Núria Cadenes. Ara està fent... La novel·la és novel·la del mes en un club de lectura que fa Full, i Núria Cadenes, que és una de les escritores que jo he utilitzat un poc perquè m'ajudaran en el procés, conta aquesta interhistòria, que jo en principi m'he ficat roig a això. Però bueno, ara ja està penjat i explica i diu, quan jo tenia aquests dubtes, me diu, quasi 50 anys, tu i jo no estarem, i els descendents tampoc, però la novel·la, si no vol, perdurarà, és la història. I si tu renuncies a contar determinades coses per no fer mal, t'estaràs equivocant. Llavors ahir sí que n'hi ha un volcatge gran. A canvi del despullament familiar, hi ha un despullament personal que a mi el meu entorn està flipant encara. Perquè el buidatge que faig jo d'experiències que tinc, vull dir, no vos havia contat, però el procés de confecció de la novel·la coincideix en els anys més durs de ma vida amb molta diferència. Molta diferència. Anys duríssims de vivencials. I estàs construint una història dura mentre et passen coses molt dures i la novel·la té un toc que afortunadament, com el procés és llarg, al final se matissa i tot una manera de trobar alguna cosa. Però clar, és que mentre tu escrius te passen coses i tens estats d'ànim. És que si Faulkner no hagués sigut un tipus alcohòlic i depressiu i tal, segurament les novel·les no serien igual de bones. Quin escriptor... Quin escriptor era? Sí. Marc Granell, en el nou programa d'Apunt d'aquell de Plaer de ma vida, una de les reflexions que feia deia, quan ell és poeta, deia, la millor poesia sorgeix del dolor. Perquè és l'estat que de vegades no, hi ha coses molt xules que sorgeixen d'estats de goig i tal, però en fi, Virginia Woolf, no sé, totes les experiències del dolor produeixen obres potents. I esta és una novel·la que junta dues experiències que se creuen, que són des del descobriment de la història, que és més salvatge i més dura del que t'havien dit, en un moment en el qual passes per experiències personals bèsties. I tot això té un procés i té una cosa que passa a l'escriptura. Irina està escrita en un moment dur també, no tan dur, segurament, perquè està més concentrat en el temps, però el procés d'escriptura és tan plaer que era com catàrtic, que era la manera d'evadir-me. Les meves primeres, la meva primera novel·la és d'humor i està escrita en un moment en què estic del món treball en aquell moment, que estic pràcticament al bord d'una depressió. I m'eix una novel·la d'humor molt, jo crec que és molt divertida. És si m'ho dic realment. I la següent, que ja estic m'he rematat encara, és una cosa supergamberra. Supergamberra. N'hi ha coses en la primera novel·la que són innocents, és un humor que es diria ser innocent, però quan la traus i funciona, perquè aquella és una novel·la que va funcionar, la següent no tant, dius, ostres, que això es pot fer. I dius, bueno. I m'ho vaig passar pipa. I era una manera d'un moment personal bueníssim, un moment personal bueníssim, però laboral horrible, d'evadir-me i la música i la literatura me serviren d'experiència d'escapament.
I d'aquella experiència de la música d'aquells anys sorgís Vides afinades, que és un drama, que està escrit en un moment de plenitud personal, perquè no escolto el meu primer fill, perquè he deixat un treball que no m'agrada, perquè m'estic dedicat a la literatura, i faig un drama molt dur, però jo personalment estic estupendo. I diria que és una història personal. No, és una història absolutament... Digues. Sí, jo estic precisament en certes coses i estic per la meitat, o sigui, arriba pràcticament al viatge a Tourné, però la sensació que tinc, de fet, dels capítols, és que en definitiva tu també estàs explorant un poc com construir i si relat. No sé el final que tinc, però sí que tinc aquesta sensació. Suposo que, de fet, sí que hi ha una referència que es fa en l'etapa dels 49 anys, no sé si és la pròpia Olidón del seu King, quan s'exilia, i tu dius, això podia ser inclús una novel·la quan és un dandy, el dandy de El dandy del Buixec. Sí. Que jo no sé, que tu tens la percepció que possiblement, igual com has explicat així, estàs intentant construir un relat i una última cosa que té un poc, has fet referència a la qüestió de que en la construcció d'una novel·la, un relat o el que siga, el problema és important, és el moment obsessiu. Això tu dius que és convenient, però per l'entorn de l'escriptor crec que no serà pas convenient, no sé. Bueno, te contestarà la Tania. En la part en la que tu estàs, jo encara, diguem-ne que estic comptant del procés i la reflexió que me ve, ahir ja tu ja intuïsses que no serà això, però a mi me venen els dubtes i s'expressa sé que no farà una novel·la. Una novel·la no farà mal a ningú, fas una cosa així, que conserves el mite familiar, no fas mal, no tal, doncs és una cosa divertida, igual funciona, inclús seria més comercial, però te venen aquests dubtes perquè veus que és dur, però no, doncs al final decideixes fer tot això. El moment obsessiu tal per a la família és letal. No estàs. Però és necessari. Amb el temps, diguem que aprenen a conviure i saben quan això dura el que dura, però n'hi ha algun moment en el que has de desaparèixer mentalment i la família més o menys conviure. Els nanos és difícil, però també és de veres que conforme els nanos tu canvien tot. Jo ara après a concentrar-me, he arribat a escriure en Gent Doraemon i la meva filla m'ajuda a fer-me trenetes en el coll. I jo ahir en l'ordinador. És que pues això no és res. O se'n va a dormir la migdiada, tu estàs caient de son, però dius, ai, una horeta, te adaptes, no? I ara, el rotllo aquell, sobretot a l'hora de dormir, estens ahí. Te peguen cols i te peguen, a més, en un bon martell d'aquells de vies i obres, i el pitjor és quan no tens temps d'escriure. Ara per exemple tinc una novel·la que ja està ahí, de moment està en lo del xutxe, no? En esos martellets xicotets de xutxe, però l'any que ve estarà en un martell grandó i com no comença a fer-la arribarà a la massa i passarà com en... Ja és una necessitat vital d'expressió, i hi ha una mica traumàtica perquè ja vas fent novel·les que tenen un cert recorregut i tal i dius, hòstia, ja què faig? Me contava Francesc, escriuràs una altra novel·la juvenil? Diu, els nanos me tiren llibres al cap quan es dic que no n'hi haurà ni segona part ni faré una altra novel·la juvenil. Però és que, jo què sé, ja què pots fer?
m'inspira molt a Chirves i jo sent en el meu interior que me falta una novel·la en la que vull connectar el món de Chirves en el del meu escriptor viu actual favorit, que és Jonathan French, l'autor de Puresa i de les correccions. Vull connectar això amb i és el que m'està demanant el cos, perquè és el que m'agrada i vull explicar el nostre món a través de personatges i de... que sabré fer-ho, jo què sé, però si no me posen, un poc és això. I sí que la família patís. I ara els nanos estic així i els nanos estan i papi, no sé què. Després ho cobren i anem tirant endavant. Jo, sense el suport de la meva dona, això seria absolutament impossible. Els llibres són d'ella. També. I no només són d'ella. Les 4 vides de l'oncle Antoine, el moment que fa tot clec i és quan ella diu, tio, és una novel·la. És que ho has contat tot al principi, és que no estàs contant una novel·la. I Vides Afinades també va ser un motor gran. A3, sobretot quan encara no són menudets, són bebès, ella ha estat més fora del procés, però si no tens algú en la paciència i en l'amor un poc també a lo que fas, és inviable. Si t'ho estàs divorciant, que també és l'altra opció. Tu que et dediques professionalment a escriure, hi ha un tema un tant desbarós, en el sentit perquè has plantejat que portares la novel·la, està darrere la novel·la set, la portares a l'editor, i jo vaig dir, home, això no és el que em parla. Un poc així, no? És a dir, on està la línia eixa entre el que tu vols fer i el que, de certa manera, que imposes per una qüestió comercial? Jo aquesta experiència no l'he... Jo no crec no haver-la tingut, perquè no estic en el nivell de pressió d'un Ferran Torrent, d'una Isabel Clara Simó, d'autors que ja tenen que fer. Però sí que crec que no puguem anar de dir i que no ho sabem tot. Jo crec que l'editor, quan li va donar més temps a la novel·la perquè arribarem a allò que havien dit, vull dir, encertar plenament. I feu la tasca d'editor. I és la tasca d'editor a l'anglosaxona en la qual els europeus, sobretot els espanyols, no estem acostumats. Perquè pensem que la llibertat de l'escriptor, no sé què, i perdona, la llibertat de l'escriptor, tu has fet 8 o 10 novel·les i tal, i este tipus no porta publicades a millor 500. Conta una anècdota de Vides Afinades. Vides Afinades guanya un premi important a Gandia, guanya per unanimitat, no sé què, i està supercontent. El capítol inicial del manuscrit que guanya, li vaig dedicar mesos. Les 3 primeres pàgines li vaig dedicar mesos. Perquè estava en aquella idea de que tenia que ser superpotent, de que era una elaboradíssima... Quan arriba el procés d'edició, me toca l'editora Pilar i me diu... Aleshores encara vivia Josep Maria Castellet. Josep Maria Castellet és l'editor mític de la literatura catalana. És un senyor d'una experiència de 50 anys, ha editat a tot el món, era amic de Vargas Llosa, és Déu el nostre senyor del món de l'edició. Ja gran, però encara ha participat del procés d'edició. I Pilar, l'editora, me diu que diu Castellet que has de llevar el primer capítol. I jo, no. Si dic que eres, dius, no pot ser. Ho diu Castellet. Clar, abans de ficar-se a discutir en Castellet, que a més era la primera novel·la que era una editorial supergrandata, que era 62, després de... dius, jo la lleve en un dolor de cor immens, però Castellet tenia raó. El llevar, jo estava assustat, perquè
era un primer capítol super líric, super oniri, super ben escrit, que tenia una part de llenguatge poètic i tal, no sé quantos, i al llevar-ho entres en un capítol que parla d'un tipus que va en tren, veu unes estrangeres i té ganes de masturbar-se. I jo estava sufocat. I jo deia, començar a llegir la novel·la. Mare. Tenia raó perquè llevar el capítol inicial fa que el final siga el doble de poder. I el començar en un capítol tan xorra no va evitar que la novel·la són una novel·la que tenia una crítica brutal i que guanyarà el premi de la crítica, que és el que donen els escriptors valencians el que consideren la millor novel·la de pues Castellet tenia raó. I aquello que t'havia costat tant de fer i després, bueno, una cosa més evident és Vides desafinades, el títol original era El tomato és una fruita. Jo estava super content del títol, super original, però l'editora va dir no se va poder dir això. I jo, per què? Tenia una certa relació, era un drama. Si el tomato és una fruita, si algú l'ha llegit o tal, doncs tenia una connexió interior i jo estava super encantat d'aquest títol perquè, bé, jo tens pensant i tal, no sé què. I tal. I en un moment, ja la conec i en un moment la meva fa, mira, això com és de música, alguna cosa que sigui així, algo que siga desafinació i vides i tal. Vides desafinades. Molt bé. Pilar, vides desafinades. Oh, estupendo, que títol més bo, que no sé què. La meva, de la Madonna. La mare que els ha parit. I després de 6 novel·les, l'oncle Antoine, que tu penses que ja ho saps dalt, l'he donat a llegir a més gent que mai. Perquè era la que més insegur me trobava i més... no sé què, però i necessitàvem ajuda de més gent. I se suposa que tu vas adquirint ja ofici, saps fer les coses i tal, però és mentira. Si vols fer una coseta que funcioni bé i que siga digna i que no sé què, no cal que... Si vols fer una cosa que siga potent, te tenen que entrar els dubtes, perquè no ho saps tot. No sé si t'he respost. No m'he vist mai, evidentment. Volíem fer la novel·la més comercial? Sí. El títol és més comercial? Sí. Començar d'aquella manera era més comercial? Igual sí. Però fa pitjor la novel·la? No. No passa res. En Irina, jo creia que el que estava fent l'editor era un suïcidi. I dic, s'ha tornat loc. Perquè fer més complicat el final, una novel·la que anava, que ell la volia fer per una col·lecció de juvenil, es torna molt acaba. Mira, los 5 edicions. Esta necesitaba que el editor me dijera, li falten 2 capítulos. El editor no m'ho va dir. O sea, el editor no exactament, no, el director de la col·lecció. Esta necesitava 2 capítulos. No m'ho va dir, li va dir, estupendo i tal, i l'editor, després parlant amb ell, diu, vale, ens equivocarem en el preu, perquè és un llibre de tal, que li posem de 7 paus. Però no era una novel·la acabada. I jo intuïa que li faltava alguna cosa, però el director de la col·lecció jo crec que no va fer-lo a la final. Jo en aquest sentit som molt amics. Ho confio molt en els editors. A mi m'han molt bé quan l'editor ha intervingut i perquè és gent que sap. Ara, un altre exemple. En els 4 vides van patir prova al final perquè jo intentava introduir coses, ells volien tancar-lo i s'acabava. Jo vaig introduir una cosa que jo tenia raó i que va funcionar molt bé i que li donava un final una mica més redó i més amable, però l'editora me digui has de ser molt més comprensiu en la vida de Remedios. Remedios és una dona que pren una decisió
que no acabes d'entendre, no l'explicaré per als que llegim la novel·la i ja vist que algunes la teniu, però has d'entendre que estàs parlant d'una dona a finals dels anys 40, analfabeta, que té la pressió d'un familiar que és retor. Si no fas això, efectivament, l'editorial va de nou encertar en que el tractament d'aquell personatge tenia que ser ficant el focus distanciament. No analitzant-lo des de l'any 2018, sinó analitzant-lo des de l'any 1940. Una cosa que tu no veus perquè... I jo confio molt en els editors. I no l'he vist en la disjuntiva de que me digues que esto fes una novel·la fàcilona. Vull dir, esta no és en absolut fàcil. Ara, ja sabia la presentada. Que era un premi que havia presentat obres arriscades, Salvador Company, Charles Rabassa, era un premi en un jurat arriscat, doncs podia funcionar. Ara, jo no el presenté al Carrimany o al Sant Jordi. D'acord? Les coses. Animeu-se que ja no... Com t'han dit, tampoc, quina relació, millor dit, quina relació, quan vols escriure quan estàs escrivint en el sentit d'aquestes novel·les, en el que estàs fent ara, a nivell de periodisme, quina relació s'estableix en les coses d'escriure, en la forma de tu expressar o comunicar en un tipus de gènere? Cada vegada menys. Perquè, vull dir, cada vegada més la literatura és un refugi del periodisme. A mi m'agrada el periodisme, però no deixa de ser el meu treball. Jo disfruto del periodisme, però la literatura és una altra cosa. Una altra cosa és que, per exemple, aquesta és una novel·la molt d'un personatge periodístic i m'ha servit per a fer reflexions sobre el periodisme que no puc fer normalment. No puc fer de manera... I aleshores m'ho vaig passar bé, dins de les carències mancances que té, doncs perquè vaig poder explicar una història que... Com diu Ferran Torret, les novel·les et deixen, arriben allà on no arriben els reportatges. De ahí hi ha una història que a mi em pareix potent que no pot contar en un reportatge. I després està una d'aquestes coses, és un atreviment que no diré quin és, que també és una d'aquestes coses que no vas a contar en un reportatge. Però el projecte aquí de l'Ongle és totalment diferent. I escapes absolutament. Què aporta el periodisme? Doncs bagatge, soltesa, lèxic, i la literatura també aporta molt al periodisme. És que tot i llegir com si se'ns acaba el món. Això és bàsic. I estar al corrent i veure i saber, hòstia, aquesta novel·la que està novel·la tan bona, vull dir, aquest tipus que hi ha. I veure referents i... Estava parlant, tinc avui un dia d'aquells que m'ha passat pipa, estava preparant un reportatge en el que parlava de literatura, parlava amb gent que tenien referents comuns, no? I parlant de l'autoficció i de com ha influït Sebald i autors com Magris i en la literatura catalana actual i llegir molt, estar al corrent, saber què estan fent els teus companys, què se fan a l'exterior. Si n'hi ha un tipus d'autor a País Valencià que se llitgen entre ells, que llitgen molt poqueta cosa feta fora i que fan un tipus de novel·la que me pareix molt digna, alguns en un ofici sensacional, però dius, és que això ja ho he fet. Portem 30 anys fent tot. Mirem altres coses.
Fins i tot quan m'he equivocat un parell de vegades he intentat fer alguna cosa diferent. Me l'ha pegat, m'ha passat, m'he pegat un parell d'espilles considerables, però almenys intentar, no sé. I el periodisme te dona també això, saps? Hòstia. I el periodisme també t'evita una tentació, que és... mai vas a poder superar la realitat. Aleshores no t'obsessiones trata de contar molt bé, trata de ser molt bon escriptor, que les coses siguin molt ben escrites i trata de ser punyent i fer-li moltes voltes a les coses, que no vas a trobar una història millor que... Per favor, sí. Jo conté lo del joc i els diners, que jo, que és deixat, jo me n'anaré com que sí. És que si estoy superado. Que no pots contar una novel·la bona? Quan faràs la novel·la de Rus? És insuperable. 1.000, 2.000, 3.000... Aquell que apareix vestit i tal, de hippie, que portava damunt, entre els pantalons i tal, no sé què, portaria 4.000 euros en roba i va de hippie. És que li contava un periodista de l'Estampa. A mi me feien una entrevista, me feien un perfil de Marcos Benavent que me robava molt i vingué un tipus, el corresponsal en Madrid de l'Estampa de Roma, que contame cosas de Marcos Benavent. Que tú has conocido a Marcos Benavent y yo, me te copes en él. Entonces es de la moda. Si es que va a haber una temporada que ni había un pub, y si está en todos allí. Fer una... Entonces fer una novel·la sobre la que ha passat en Xativa en els últims 20 anys, sí, va aquí. Perdoneu. Ara que ja s'ha explicat com es fa una novel·la, vosaltres heu de continuar-la, que les novel·les no acaben igual. I com ells quan els diu vosaltres